Intel·ligència, estratègia, planificació, imaginació, creativitat, comunitat, passió, emoció. Els escacs, molt més que un simple joc. Sigueu benvingudes i benvinguts a Ona d'Escacs, un programa de ràdio setmanal per estar al dia de totes les novetats escaquístiques de la Catalunya central. A la teva emissora de proximitat, a casa teva, on si no. Sigueu benvingudes i benvinguts al 39è programa d'Ona d'Escacs, l'espai radiofònic on gaudireu del màgic món de les 64 caselles. Qui us parla, Sergi Pérez, acompanyat avui a l'estudi pel Vladimir Zayats, àrbitre internacional i director de l'Escola d'Escacs d'Osona. Ben trobat, Vladimir. Hola, Sergi, com estem? Pues amb ganes del programa d'avui. Sí, a més ara, com que hem ampliat la nostra audiència, que ara se'n sent també a Gironès i més enllà, així estem ampliant la nostra geografia. 4 emissores, 8 comarques ja. Molt bé. Explica'ns una miqueta el menú. Exacte. Entrevistem el Marc Pere, jugador de la Lira i entrenador, i a més la faceta nova d'ell és de fer de youtuber. Després ve el Lluís Orenya per fer una nova entrega de la seva secció Cinema Escacs. Mítica també. Mítica, sí, absolutament. I després l'anècdota de la setmana. Molt bé, doncs tenim en línia ja el Marc Pere, com ara ens explicava el Vladimir. A més del que ha explicat, també és estudiant d'educació primària, jugador de la Lira, monitor d'escacs, ha exercit també d'entrenador particular i, com ara ens explicava el Vladi, també és un youtuber. Marc, com estàs? Doncs molt bé, estic amb moltes ganes de venir aquí i compartir la meva experiència. Fantàstic, és un plaer. Escolta'm una cosa, una pregunta que fem sempre als nostres convidats: on i quan neix la teva vocació pel joc? Com t'enamores dels escacs? Doncs mira, és curiós. Va ser als 7 anys a la meva escola, mestre Givert, quan fèiem portes obertes i fent hores simultànies. Jo simplement vaig veure el que era un escaquer, un joc de peces, em va cridar atenció i vaig donar als meus pares que apuntar-me. I a més, després vaig veure un cartell on posava la paraula escacs i el nom també em va encantar. I llavors, encara més raó, vaig demanar d'anar-hi. Escolta, I des dels llavors no he parat. Això no ho havia sentit mai, eh? Has dit, vas enamorar de la paraula. De la paraula, sí. La paraula en català, escacs. I no sé per què, no hi ha una justificació, però que em va agradar molt com sonava. Molt bé. Va, ara tens 21 anys, ja has jugat als campionats de Catalunya des dels 10 anys fins als 20. D'aquesta etapa de la teva vida, què destacaries, Marc? Doncs sobretot les experiències amb companys i companyes que s'han convertit en amics i destacaria també sobretot no només el torneig, sinó el pre i el post partida. Per exemple, fent activitats com anar a córrer, a la platja, quedant a les nits, fent guerra de coixins o sobretot el partit de futbol de la tarda lliure, que sempre és una cosa que m'encantava. I que aquest any que no he jugat també ho he fet. I llavors també, pel que fa als escacs més competitius, les preparacions acurades també m'agradava, l'anàlisi de partides i la relació que s'establia amb els delegats i entrenadors a partir d'elles. I tot això combinat amb l'atenció i l'emoció de les partides feia un còctel fabulós. És brutal, sí. Jo estic molt d'acord. I encara es manté això. Estic molt d'acord amb tu, És a dir, jo estic convençut que sí, que recordareu partides que heu jugat, d'aquestes lluitades i espectaculars, però l'experiència viscuda allà, la relació amb els companys, això que deies tu, el partit de futbol, això és una cosa, crec, inoblidable. I tant, sí. I a seguir, segueix mantenint. I una altra cosa que s'amaga més és la bona organització que hi ha del torneig. I jo no me n'havia donat com a jugador, és a dir, no hi havia donat importància perquè tu estaves també, però enguany que hi he participat, doncs m'he donat que és molt important i també que s'ha de treballar moltíssim per aconseguir-ho, que no és tan fàcil. Cert, perquè tu vas estar, si no vaig errat, a la botiga del Campionat de Catalunya d'Edats. Sí, aquesta era una de les meves feines, la principal, però també vaig encarregar del muntatge i la promoció enganxant cartells. Per tant, una tasca bastant dura. Com era la tasca a la botiga? Com la definiries? T'hi vas sentir còmode? Vas avorrir molt? Com va anar? A mi era la meva preferida. M'agrada moltíssim. Ja m'agrada per si interactuar amb la gent i també vendre. I si vens coses que a més t'agraden, com són
recursos d'escacs com pot ser l'Ocachés o llibres, les cartes de la sort, i recomanar-ho, doncs, a mi em va encantar. I a més, en els pocs moments on no hi havia clients, doncs llavors podia fer una ullada de llibres i era fabulós. L'Ocachés em diuen que va tenir un èxit brutal, l'Ocachés. Sí, i va ser fantàstic perquè és un recurs que és molt interessant, però ocupa molt lloc. Per tant, es volien vendre. I l'objectiu era vendre'n 2, i es van vendre tots. O sigui, va ser fantàstic. Bueno, doncs has fet una bona feina, per tant. Escolta, i els escacs, en pla de formar-te com a persona, en què t'han ajudat? Doncs sobretot a trencar-me el cap a la vida i a buscar alternatives. El que sempre es diu de presa de decisions aplicada a la vida, que en el meu cas ha sigut claríssima. I el que sí que m'ha comportat la dificultat de tenir tantes jugades candidates després d'haver-la de triar. I això és una dificultat que tinc tant amb els escaps com amb la vida, que sovint m'apuro. M'apuro de temps per prendre decisions i em costa decidir-me. Clar, masses candidates poden generar certa indecisió al final, Sí. A la vida. I els escacs també. I els escacs també. I a part d'això, sí. Digues. I a part d'això, doncs, els grans amics, com per exemple l'Edu Domínguez, i per exemple m'ha ajudat a entrevistar al canal de YouTube, que parlem més endavant. Explica'ns, qui és l'Edu Domínguez? L'Edu Domínguez és un noi de 18 anys del Cor de Marina de Badalona, que acabes de dir al Sant Josep, que està molt implicat pel que fa als escacs competitius, i també exerceix d'entrenador ara és l'ànima fonamental del seu club per la Masia i està fent una gran tasca i espero que el seu club acabin jugant. I a part d'això, doncs, és una magnífica persona amb qui des de fa 4 o 5 anys, quan la vaig conèixer al Foment, doncs hem parlat moltíssim, hem buscat moltes experiències, com per exemple a la Salobreña, on jo després de retirar-me als 18 anys i vaig anar 2 vegades més acompanyant-lo i donant suport i analitzant partides, també parlant de la vida, de com anava la relació amb els companys i companyes, i llavors és un suport molt important. Escolta, ara que has parlat del club del Cor de Marina, jo vaig quedar enamorat, prendat completament d'aquest club, amb aquelles vistes al mar, és un local especial. Sí, és la nova seu. Totalment d'acord. Escolta'm una cosa, al teu canal de YouTube hi tens penjats més de 100 vídeos dedicats als escacs. Com neix aquesta iniciativa de fer un canal i com mantens la motivació per seguir penjant vídeos? Ostres, doncs, sincerament, va començar de manera molt espontània. Va ser perquè durant la pandèmia organitzàvem una Copa Dicharachera de jugadors sub-20, més o menys, i llavors em va ensenyar una mica a retransmetre, perquè jo ajudava simplement com a retransmissor. I llavors ja sé una mica d'eines digitals. I després va passar a organitzar un pentatló que són 5 modalitats de litxers que jo, juntament amb altres companys, com l'Edu Domínguez també em va ajudar, per exemple, retransmetia un pentatló on agrupàvem nens de tot Catalunya. Vam arribar a tenir uns 60. Carai. I ho fèiem un cop per setmana. Un cop per setmana durant la pandèmia i després cada 2 més endavant. I alguns els vam arribar a retransmetre. Per tant, el que em preguntaves de com mantinc la motivació, doncs intentar adaptar-me al context. Adaptar-me al context i el que penso que pot agradar més. I el propòsit del teu canal de YouTube, quin és? Doncs ha passat per diverses fases. La segona era aquesta, el pentatló. Després, la tercera va ser retransmetre tornejos i després entrevistar a persones després del torneig i donar a conèixer jugadors que de per si no eren tan coneguts, però després vaig pensar, ostres, jo crec que és més important fer èmfasi a les entrevistes i a finestres de debat. I llavors ja em vaig obrir també a contactar amb institucions dels escacs i a fer debats transversals, com poden ser d'escacs i dona, d'escacs i educació, o un programa on va assistir
el Sergi, per exemple, de Ràdios de Catalunya i Escacs. I llavors, la idea principal seria donar a conèixer iniciatives d'escacs. I ara estic a la 5ª fase, que estic intentant potenciar més l'exposició de treballs de recerca i aspectes d'escacs educatius. És a dir, cercant més les transversalitats. Sense deixar-ho de tocar tot, simplement em focalitzo més en algun aspecte. Ja, per exemple, la transmissió de tornejos l'he deixat molt de bac, no? No renego a tornar-hi alguna vegada, però no és el principal, i penso que puc aportar més en altres aspectes. Doncs una gran tasca. Escolta, i tot això que m'has explicat, què és el que més et fa gaudir en relació al teu canal de YouTube? Què és amb el que més gaudeixes? Ostres, doncs, això ho tinc claríssim, que és conèixer personalitats i referents de tu a tu. I poder-ho compartir amb l'audiència, però sobretot conèixer-los i poder parlar cara a cara. Després moltes vegades fem la prèvia i el sobre taula, que acostumem a parlar de com van les nostres vides. Llavors això és molt interessant i alhora també permet ampliar la informació i els recursos i debatre sobre temes rellevants que de vegades no es toquen tant. O es toquen en programes com ràdios, però no queden classificats per temes. I en canvi, en un canal de YouTube sí que queda classificat per temes, encara que sigui més de directes. Marc, a més de YouTube, tu també fas classes d'escacs, no? Ho fas a nens, a nenes o també a adults? Tens algunes tècniques especials, per exemple, derivades d'allò de les teves experiències de YouTube per fer aquestes classes? Doncs mira, adults no he tingut l'oportunitat, però és que estic molt ocupat i tampoc temps. Llavors em centro més amb nens en diverses empreses i també fins i tot amb horari lectiu i extraescolar. I les meves tècniques serien com, pel que fa a la vida i els vídeos, el que intento és contextualitzar amb el moment. Per exemple, si hi ha Sant Jordi, doncs intento fer un especial Sant Jordi buscant recursos que ja conec. I l'especial Sant Jordi vaig tenir el plaer de poder-lo publicar a Escacs de Colors, una pàgina web d'escacs educatius d'en Ramon Pérez i també Ajedrez de Colores en la seva versió en castellà. I un altre exemple senzill de contextualització seria utilitzar els escacs mutants per Carnaval, dient que les peces es disfressen. Els escacs mutants, m'agrada aquest concepte. Sí. No hi has jugat mai? No, és un joc això, és una variant dels escacs. És una variant com pot ser el come-come. Aquesta variant és simplement que les peces es mouen segons la peça que hi ha a la columna a l'inici. Okay. Per exemple, si col·loques el cavall a C3, passa a moure's com un alfil. Ostres! Els peons sempre es mouen igual, però les altres peces, segons la columna que estan, canvien. Carai, aquesta no la coneixia. Coneixies tu, Vladi? És una variant curiosa. Alguns nens els agrada i altres no, però per Carnaval té més sentit. Sí, això m'encanta. I a part d'això, doncs, aplico també conceptes que aprenc al dia a dia, estudiant de primària, com per exemple els principis del DUA, que és el disseny universal d'aprenentatge, i utilitzant diferents representacions a les classes. Pot ser, per exemple, la visual, utilitzant el tauler, el mural, llibres, fitxes, vídeos, i anar canviant. L'auditiva amb cançons, algunes experiències, com per exemple el que he fet avui de portar la millor copa que he guanyat mai, que ha sigut cada tercer de Catalunya sub-20, i llavors posar-la a l'orella i veure què passa. Sí. Això potser no seria tant d'escacs, però són curiositats que els nens es queden i els agrada. Totalment d'acord. I així també és una mica de física, per exemple. No, els nens es queden amb aquestes coses. Mira, avui, ara, precisament, jo també vinc de fer una classe i se m'ha corregut un joc que l'han disfrutat moltíssim. És una partida normal, se m'ha corregut avui abans de fer la classe, una partida normal, però en un moment donat, jo dic, quan ja han començat a menjar-se alguna peça, dic, stop. Llavors fan un pedra, paper, tisores. El que guanya pot agafar la peça que li hagi menjat que vulgui i ficar-la a la casella que vulgui. O en algun moment també, en lloc de ficar la peça que vulgui, treure la peça del rival que vulgui. I bueno, s'ho han passat pipa. Penso que aquestes tècniques que surten una mica que van més enllà del joc, a la canalla especialment els ajuda moltíssim, perquè ho acaben vivint com encara més un joc i van assimilant moltes coses.
Sí, motiva, i aquesta iniciativa em sembla molt interessant, la que comentes, i, per exemple, alguna iniciativa més extesa que ho aplica pot ser les cartes de la sort. Per exemple, a mi m'agraden molt les d'Edami, on està tot molt sintetitzat. Les d'Escrimat també són interessants, però són una mica més difícils de comprendre. Les d'Edami són més clares. Molt bé, Marc. En el meu cas, sí. Marc, i objectius que tens ara mateix, tant a nivell esportiu com de difusor dels escacs, quins són? Doncs els meus objectius són principalment engrescar el jovent amb els escacs educatius, que és complicat, perquè no estic trobant un igual proper amb qui compartir-ho. I llavors això seria un pilar fonamental, i també ajudar a l'arribada dels escacs a les escoles i acabar sent mestre d'escacs educatius, desenvolupant projectes d'innovació, com per exemple fa Xavier García Bou a la seva escola, el Jaume Balmes, que és un gran referent. I pel que fa al canal de YouTube, millorant en aspectes tècnics, que el disseny sigui més bonic, però també falta temps, però és interessant, i publicar els treballs de recerca que presento alguna pàgina web que es mostri favorable, i com a jugador simplement seguir jugant i mantenir el nivell. I un altre objectiu com a jugador és jugar menys, que m'agrada molt, però no tinc temps, llavors millor jugar menys. Molt bé, Marc... I com a jugador jugar a Benasque també. A Benasque, aquest any. Molt bé. Doncs escolta, nosaltres des d'Ona d'Escacs t'animem a seguir fent la feinada que estàs fent, perquè jo sé que estàs esdevenint un personatge molt carismàtic en el món dels escacs catalans i estàs fent una feinada de por, i des d'aquí et desitgem tota la sort del món. És la idea, i justament ho seguiré fent, investigant i treballant per millorar. I com sempre, amb el que jo penso que són els meus dos grans forts, que són en passió i en persistència. Són dues claus aquestes. Marc, moltíssimes gràcies. Una forta abraçada. A vosaltres. Fins aviat. Fins la propera. I nosaltres seguim i arriba la secció del Lluís Orenya, jugador del Club Escacs. Cinema i escacs. De què va avui això? Bona tarda.